Bon dia, bona vesprada o bona nit per a quan siga que escolteu aquest podcast. Estem així Gemma i Nerea. Una setmana més en Gent amb Trellat. Ole! Bueno, avui he intentat animar un poc el bon dia, bona vesprada, perquè sempre m'enganye. És la primera volta que el faig a la primera, Gemma. Sí, és de veres. Per favor, aplaudis-me. De veres, de veres. Un fort aplaudiment. Insertar sonido de aplauso. Bé, doncs han sigut unes 2 setmanes així mogudetes, no? Sí, moltes coses random, més que de normal. Esta simulació va pujant de nivell. És que entre l'anterior capítol, que estàvem en plan una guerra i després el PP fent de les seues, ara, o sigui, seguim un poc en la línia, però és que la simulació ens supera ja. Clar, n'hi ha més gent que s'ha volgut sumar al carro d'esta realitat surrealista. Jo començo un poc fluixet, ¿vale? Perquè, primer per introduir un poc. L'altre dia estava jo mirant en Instagram i veig que Pedro Sánchez va protagonitzar una sèrie documental sobre la seva vida en la Moncloa. No m'ho puc Ara va fer un reality de la seva vida, Gemma. Ha saltado a la fama. Sí, sí. Bueno, ja ha saltado a la fama ja. Ja estava en la fama, però ara és encara més famós. Ara va ser Claro. Mr. Handsome, però un poc... Claro. Ja en una plataforma, no? És que saps que ella ha dit, mira, Paul Mary, tu tindràs un nom millor que el meu, però tu no tens un documental. Exactament, estava gelós. Exacte. També vaig a dir que normal que vulgui fer un documental perquè veig en la novel·la que se marquen és del PP, diu, bueno, n'hi ha que fer algo de competència. Sí, claro. Sí, totalment. I bé, he vist que, o sigui, ho va produir el fill de Paco de Lucía i que va ser com una sèrie aixina documental de 4 episodis i res més. No sé on, o sigui, on ho van a emetre o a lo millor ho fan, jo que sé, en la 1, saps? No sé, però ja anirem informant. Informarem de properes dates d'estreno. Del reality de Pedro Sánchez. Exacte. Estic ansiosa. Exacte. I de la 1, parlant de canals de televisió, se n'anem a Mediaset, que també, gelosa del documental de Pedro Sánchez, ha dit, bueno, se venen cosetes així també. Així també anem a fer una novel·leta. I què han fet? Han tirat a Paz Padilla. Li han dit, xica, bueno, a casa, adiós. I això? Pues mira, segons notícies que he estat mirant, la van tirar per incomplir la seva obligació com a presentadora, perquè resulta que Paz Padilla presenta un programa d'allí, un Sálvame d'estos, crec, algo. Sí, no? Sí, crec que sí. Sí, crec que sí. Bueno, i se'n va anar mitja hora antes del programa perquè tenia coses que fer. La xica és una xica molt ocupada. I se'n van anar mitja hora antes i aquells van dir pues ja no tornes. I ja està, però bueno, també se diu que això ha sigut un poc tapadera, per no dir el verdader sentit motiu, de que l'hagin tirat. Perquè Jorge Javier també se'n va moltes voltes antes de que s'acabi la seva jornada, perquè també té coses que fer. És que aquestes persones són persones molt ocupades. Una agenda molt apretada. A veure, Gemma, és que el Sálvame dura des de les 2 del migdia fins, jo que sé, les 8. Entonces jo també crec, jo m'estressaria, en plan d'estar tant de rato de peu en un plató de televisió, sincerament. A veure, però a tu el xisme te motiva a estar de peu. Això també és veritat. Claro. Claro, però bueno. Me pareix un poc excusa, és veritat, Perquè si fora, a veure, també te dic, jo no estic defendent a Paz Padilla, però si per la mateixa regla haurien de despedir a presentadors, no quedaria cap. Se queden a soles. Gemma i jo presentant. Sí. Tots els programes. I a mi me tirarien el segon dia perquè jo sempre arribé tard. O sea que imagínate. Bueno, me queda Nerea. Nerea és el relevo de Paz Padilla. Tampoc arribaré jo molt pronter, però bueno, deixem-ho córrer. Bueno, resulta que en Twitter s'ha dit que esta tapadera que ha volgut posar Mediaset ha quedat pitjor que si hagueren dit el que realment els ha motivat a tirar-la.
perquè sí. se creu que han sigut comentaris que Paz Padilla va soltar quan se parlaven de temes de violència masclista i tal. Comentaris Sí, això és veritat. un poc masclistes que tu ja fa olor. Fa Per olor. exemple, lo de Rocío Carrasco, que va dir que és que si tu estimes a una persona que fa igual, en plan, com que el maltrates, saps? Perquè l'amor pot en tot, l'amor pot en tot. Exacte. A veure, carinyo, jo És crec una que només... espècie de Mr. Wonderful droga. En plan, ja que se'n passa de la ratlla, saps? Sí, sí, la veritat que sí. I, a veure, si ho han fet per això, o sigui, haver estat superbé que ho haveren dit, mira, és perquè ha tingut estos comentaris i la gent haurà dit, vale, o sigui, aquests comentaris tenen una repercussió, saps? Com un missatge Exacte. també al seu públic, per dir-ho d'alguna manera. No perquè se'n va antes, colló. I bé, ara d'un tema així un poc suavet, anem a uno fort que està ahí Vinga. candent estos dies. Bé, no s'assusteu, eh? El preu de la llum i de la gasolina. No tremoleu. És que resulta que ara el nostre podcast s'ha tornat un podcast de temes de gent rica. Sí. No tots aneu a entendre, Exacte. vale? Però, Exacte. però ara anem a parlar de coses de la élite. Clar, si no ho entengueu, no passa res. Ara nosaltres som burgeses, ¿vale? Exacte. Hi ha hagut pues, una pujada general entre el preu del petroli, la llum, de tot. Ha muntat tot. El cas és que el petroli ha sigut com el més conflictiu, perquè ha muntat com el litro a 2 euros, quasi 2 euros, o inclús l'ha superat. Això és una barbaritat. Sí. Jo no tinc cotxe. Quan en 2010, Però- en 2010 estava a 1 euro, o menys, eh? Sí, Menys inclús. però és que, o sigui, és una barbaritat. I a més, jo crec que per tot lo de la guerra, com que no tenen una altra manera d'aconseguir petroli i tal, no sé què, ha muntat que és l'obvi, però és que damunt les petroleres, o sigui, és com que se n'aprofiten de la situació, saps? Sí. I això és el més injust, en plan Sí. que ho acabem pagant la gent. Però bé, això no és el pitjor, perquè ara també se venen cosetes pitjors, perquè demà, dia 14, els camioners van a fer una vaga general. Que la fa gent. Per mi superbé. I per la part de la llum, bueno, ja saben que du muntant un munt de temps, la veritat, però ara ha pegat una pujada que és per a morir-se. Jo cada volta que encenc el microones m'ho penso 2 voltes, en plan, me val la pena calzar este dinar? Jo crec que no, Jo crec que no. I res, ara és com que ha tornat a baixar com la meitat del preu, però encara així és molt car, perquè recordo haver vist una notícia que costava 74 el quilovatio en 2014, no sé, com fa, jo què sé, quasi 10 anys. 10 anys. Vale. I ara costa 274 en la baixada. És una barbaritat. Imagina. És que, o sigui, s'ha duplicat, triplicat i de tot. En plan, no sé, me pareix que damunt que és una situació difícil, les empreses damunt se n'aprofiten, sempre. A mi Sí. és una pena pel cul. Me cago en tot. Abajo el capitalismo. A mi també me pareix un poc surrealista que sabent que Espanya ha sigut el país del sol des de que ja estava Espanya i des de que estava el sol, no s'hagi aprofitat això molt antes i es posen plaques tot el món, poseu-se plaques, che. Ja, però és que, o sigui... Sí, a veure, les ja plaques sé que és són molt cares. fàcil dir-ho I, au, i no és tan fàcil Ja. fer-ho, però jo crec que molt poca gent, Sí. respecte a tota la gent que hi ha, s'ha plantejat posar-se plaques solars. els guiris i la gent de fora ve a Espanya pel sol. I nosaltres, o sigui, tenim com dels preus més alts de la llum, per exemple, de tota Europa, i som els que tenim més sol. Jo crec que ja de part del govern i tal hauríem de, jo què sé, com no premiar, sinó com ajudar a la gent d'una manera econòmica o el que siga a que es Exacte. posen plaques. Perquè és que és Clar, com és bé. que realment és això, és que es convé posar-se plaques perquè jo preferiria endeudar-me en les plaques solars que endeudar-me en la companyia de la llum. També perquè si te poses plaques solars sempre vas a pagar lo mateix i tu saps quina és la quantitat que vas a pagar. Aleshores, a llarg plaç te beneficia molt més, perquè tu estàs pagant lo mateix tots els mesos Sí, i pots però, gastar tota la llum clar, que vulguis. És que jo estic d'acord, però
no és com, jo què sé, a veure, no n'hi ha que culpar tampoc al consumidor Home, sí, que no es posa això està plaques, clar. perquè, per exemple, en una finca, a veure qui se posa plaques, va ser molt més complicat. És això que de part del govern hi hagi una iniciativa. Exacte. És que en veritat la culpa de tot esto sabeu de qui és? De Putin. I sabeu què més ha fet Putin? Pues allí me n'anem, perquè resulta que des de 2018 està desapareguda Alina Kabayeva, ¿vale? I direu, I qui és això? Alina Kabayeva? Pues jo vos ho dic. Exacte. En 2018 es va treure la notícia de que estava prenyada suposadament de Putin. I des d'aquest moment està desapareguda. Fins a ara. Què és el que passa? Que no se sap. O sigui, per un costat s'especula que la van matar perquè no volien un fill de Putin solt, i per altra banda també se diu que Putin no la va segrestar, o pot ser sí, no se sap, però com que està desapareguda per part de Putin per a protegir-la a ella i al seu fill. Així cada un que pense el que vulgui. Jo no ho sé. Però bueno, també veient com està tractant Putin la seva paraula, que val el mateix que la merda del meu gos. Mentira, la merda del meu gos val més, perquè mitja pienso del bo. Ja està bé, ja està bé. Sí, és que jo pense... A veure, és un poc especulació, tal, però visto lo Exacte. visto, ens estranya, Sí. i ja està. I això és la Vaya que sí, pregunta. vaya que sí. I ja, mira, no, jo crec que anem a obviar ja un poc el tema de que Putin no està complint la seva paraula de respectar els corredors humanitaris i tal i qual. Perquè jo crec que ja, mira, ja pa què. És que no val la pena ni parlar-ho, en plan... Tenim hasta el to en plan Exacte. trist, saps? És com molt pesat ja, de filla. Jo què sé, vés a teràpia, Exacte, per exacte. favor. No, jo de veritat és que m'entra un mal cos perquè jo seguisc un mogolló de periòdics en Instagram perquè m'agrada però tio, m'entra un mal cos cada volta que veig dia setge de guerra. Però què setge dies ja? Però estem locos o què? Mira, jo sols vaig a dir, per qui no Vaya s'hagi tela. enterat, que una de les històries més fortes que s'està contant en esta guerra és que un home se va enterar de que la seva família s'havia mort, s'havia mort no, perdó, l'havien assassinat mentre passava per un corredor humanitari perquè va veure la foto en Twitter, esta famosa foto que ha eixit en la majoria dels periòdics de cossos tirats en el pis en una manta tapant-los i la maleta al costat, pues això era la família d'este home que se va enterar que s'havia mort perquè va reconèixer la maleta i la jaqueta de la persona que estava tirant, que era la seva família. La seva dona i els seus dos Que fills. fort. Imagina't. Molt fort. També t'he dit que menuda foto, saps? Per posar, però... Però jo crec que això està bé perquè també estàs donant visibilitat a una cosa que és de veres i contra més gent se quede en eixa foto i en eixe mal cos, més ganes tindrà d'ajudar. Sí, sí. Sí, però ja és lo de sempre, de nosaltres podem ajudar en lo Exacte. mínim. Mentre ells no paren la guerra, no podem... O sigui, ell, perquè ara, bueno... En fi, quan paren ells la guerra, s'acabarà este patiment. I això ho tenim tots clar. Podem ajudar nosaltres, clar que podem, i molt, però no podem parar-ho. Exacte. I bé, una altra cosa que no ha parat i que ha continuat per molts anys i que últimament està cobrant més força, la gent més jove s'està unint a aquest moviment, és el 8M, que ha sigut aquesta setmana, el dimarts. Sí. Sí, el dimarts. I bé, Gemma i jo vam anar a dues manifestacions, jo la de València i Gemma la d'Alacant, o Elx. La d'ells. N'hi ha un poc de conflicte en aquests anys, una divisió dins del feminisme, però és que ja personalment pense que és les tontes i les feministes. Així de clar vos ho dic. El cas és que hi ha una part del feminisme, estic fent comilles, vale? En les mans, però no ho vegeu, que pensa que les dones transexuals no perteneixen a... Bueno, trans, anem a deixar-ho en dones trans. Perquè no és el mateix transgènere que transexual. Sí, exacte. Això és una diferència. Exacte. Perquè, ho deixem en trans vaig explicar-ho breument per a la gent que no estiga entera. Transgènere és quan tu te realitzes, no? O quan no, l'operació. Hòstia,
Crec que no. Vale, transsexual és quan tu te realitzes l'operació de canvi del teu gènere sexual, vaja. I transgènere és quan no ho fas, però no eres menys trans per això, sabeu? Exacte. O sigui, en plan, si sent una dona o un home, en plan, d'ahir no influeix. Crec que, o sigui, si no vos ha quedat clar, informeu-vos que en internet, en qualsevol lloc, vos ho explica superbé. Però és molt important que s'informeu a través de persones trans i no d'altres persones. Perquè jo, per exemple, no sóc trans, però sé la diferència, però jo m'he informat per persones trans. No té sentit que tu vagis a informar-te sobre el racisme a una persona que no ha sofrit racisme, perquè, bueno, te podrà dir coses... Ja, però tampoc ixa gent... Bueno, tampoc ixa gent ha de donar-nos explicacions. Home, sí. Com que per ser trans està tot el rato donant explicacions, o perquè nosaltres som dones, tot el rato tenim que donar explicacions del 8M. Clar, però no és el mateix que a mi vingui algú i em pregunte pel feminisme i me diga tal, és que vull saber-ho i vull preguntar-t'ho a tu, perquè tu eres la que ho estàs sofrint. No és una explicació, simplement vull buscar informació que tinga sentit, saps el que t'ho vull dir? En plan, ho diguem per aquest aspecte. El cas és que podeu informar-se, n'hi ha webs molt xules. El Lambda és una web que també podeu preguntar, podeu enviar un correu i preguntar sobre X coses i vos resolen tots els dubtes. Tornant al tema, bé, n'hi ha aquesta divisió que pensa que les dones trans no perteneixen al moviment feminista perquè no són dones de veritat, perquè no sé què... Anem a veure, perquè tampoc diuen que tampoc compleixen els estàndards d'una dona. I literalment el moviment feminista el que vol és trencar aquests estàndards que el patriarcat des d'un primer moment ens ha imposat. Completament. I ara es defenen davant de gent trans, en plan, no ho estic entenent. No teniu... O sigui, no ho heu pensat. Exacte, tornem al mateix raonament de sempre. A tu què t'importa? És que què t'importa? Tu estàs lluitant per alguna cosa i tot el recolzament que pugues tindre per lo que tu estàs lluitant, benvingut siga. Però a tu què t'importa que hi hagi una altra persona lluitant per lo mateix? Vull dir-te... Però és que anem a veure que les dones trans pateixen la mateixa violència estructural que pot patir una dona cis. Una dona cis és una dona que... suposo que la gent ho sabrà, però ho expliqui. Una dona cis és que naix... En el gènere en el que ella s'identifica. Exacte. Que coincideix el que és la part sexual en el gènere, perquè el sexe i el gènere no és el mateix. El gènere és com tu el representes cara a la gent. Jo dic que sóc dona i de sexe també sóc dona. Exacte. M'explique? Però pot ser que no coincidisca i no passa res, perquè sexe és una cosa biològica i me pareix una vergonya. I en aquests anys n'hi ha moltes feministes que s'han sentit un poc desapegades del moviment o perquè s'ha polititzat o perquè d'alguna manera ja no suposa un perill per al poder, que és el que d'alguna manera estimulava un poc la lluita feminista. És a dir, si s'acomoda la lluita feminista al poder, és com que reivindiquem si no estem posant en perill res, saps? I també per aquest tema, que, o sigui, a mi m'apareix, de veritat, des que he dit, m'apareix el pitjor, el que té més perill davant de la gent. Perquè el que no és normal és que tu vagis a una... Imagina't que eres una dona trans, vas a una mani i el primer que veus és els típics ovaris que estan en el dit fora, saps? És com, no feu això, saps? Perquè no esteu incloent a la meitat de la gent, bueno, a la meitat igual no, però a una part molt important de les persones que estan lluitant per lo mateix que tu. Que damunt és que les dones trans estan encara més en perill. Exacte. És a dir, l'esperança de vida d'una dona trans és de 31-32 anys. És que això és molt fort, eh? Això és del paleolític, lo menos. Això és molt poc i molt fort. I jo crec que entre tots es pot, però hi ha que unir-se i hi ha que deixar les barbaritats que digueu quan esteu en... No estic referint-me a ningú de vosaltres, saps? Però deixar aquestes barbaritats a part
i juntar-nos perquè tenim un mateix objectiu. Exacte. I punto. Ja anem a acabar este podcast en un poc de bon sabor de boca, perquè ja sabeu que aquesta setmana que ve són les grans i esperades falles. Jo tinc moltes ganes, com a valenciana que soc, de veure una bona mascleta, encara que estic un poc en contra de lo que és la mascleta, la pirotècnia per als animalets. Sí, això és veritat. Però és que les falles són una cosa. És que no puc evitar-ho. Ho sé. A mi és que les mascletes no m'agraden. Ho sé en què? Un popular opinion. Eres menys valenciana que jo. A lo millor pot ser, però és que no m'agraden perquè, no sé, és un soroll i jau, saps? No, si és que en veritat no t'he sentit que t'agraden, saps? En veritat, o sea, ho sé en valencians, però en veritat no t'he sentit que t'agrada i que de repente soni un esclafit com si estigueren ahí, jo què sé, tirant bombes, saps? No t'he sentit. Per això, els guiris que s'assusten és que estan en tot el seu sentit comú, vull dir-te. Sí, sí. No t'he sentit, però a mi és que és una sensació que, bueno, t'eleva. O sea, jo me eleve pa callissos. I bé, el que venia jo a dir és que ojalà algun dia puguem presentar unes falles en la tele. Perquè jo només veig a presentadors en la tele presentant les falles, menjant horchata i fartons, que es convida l'abuela que hi ha ahí. Xica, que sí, jo també vull horchata i fartons. És molt fort, és molt fort. Però lo pitjor és que jo algunes voltes, jo què sé, he obert la tele i estava a punt i ja en el plató veig gent aposta per a donar-nos menjar, en plan, que fort. Però que estan necessitats o algo? Bueno, jo no me vaig a queixar, no que jo també ne vull. Ale. Home, a mi si me donen un parell de bunyols jo me'ls menge, en tot el meu gust. Jo no vaig a dir que no. Jo no diré que Exacte. No. Però és que damunt la gent ahí emociona, bueno, cafè i uns bunyols, a ir tota la vesprà, en compte d'anar-me al bingo amb les amigues, jo vinc a fer bunyols pa vosaltres, vull. Mira, sí. T'adopte en ma casa. ¿O qué? T'adopte ja. Vale, anem-on-es. Bueno, és que m'encanta. Siga, és el meu somni. De repente jo ahí en el meu micro, tal qual, i l'abuela, horchateta, i jo, bueno, te minge. Sí, te minge. Sí, per favor, dona'm 2 gots. Sí, tots els que me càpiguen en la mà. I me caben molts, Bé. Vaig a dir-te. Sí, amb molta pràctica de molts anys d'agarrar goig. Però, voteu, si voleu que Gemma i jo presentem les falles. Anem un dia i les presentem. I fem un episodi de gent entrellat. No sé com eixirà això, Ja esteu enviant-li el nostre perfil d'Instagram a punt i diguen, este és pa callar. Home, nosaltres de corresponsals allí a menjar xurrets. Això. Bueno, Nerea no, perquè ella ja està estudiant a València, però jo corresponsal sí, que tinc que anar des d'Elche, 2 hores de viatge que me les paguen. A veure, jo des de ma casa. Ah, vale, entonces jo des de ma casa, entonces que no genial. Bé, i ja per acabar, ja està. Ens ha fet un poc de gràcia, bueno, a mi personalment m'ha fet molta gràcia, perquè d'unes setmanes Rosalia va treure un disc, no? Vale. Que es diu Motomami. Y cada día, com si fuera això, los 10 mandamientos... No, com si fuera Esperanza Gracia en els horóscopos. Sí, però és un poc 10 mandamientos perquè te diu, eres això, saps? Una motomami és... Vale. No sé què. I és com que te ho exigís, saps? Tipo, per a ser una motomami has de ser tal. Hi ha un tuit en especial que a mi m'ha cridat molt l'atenció, que vaig a llegir literalment. Diu, una motomami és escoltar gent amb trellat. Això ho ha dit, A mi personalment me va cridar l'atenció. A mi també. Ens escolta Rosalia? Clar. Un beset per a tu. Una motomami és escoltar gent entrellat, és que té molta raó. Sí, completament. Nosaltres som motomami productores. Exacte. Aleshores, no? Sí. Vale. Que mos pague o algo. Que mos convide a la gira. Estaria bé. I bé, fins ací aquest capítol. Esperem que vos hagi agradat, que passeu una molt bona setmana de falles. I de tot, i de vida en general. Exacte. I també anem a agrair el recolzament que estem tinguent en aquests últims capítols, en persona, per Instagram. De veritat, esteu supermotivades totes. Bueno, nosaltres més, Sí. La veritat que sí, o sigui, a mi m'ha sorprès molt. Des que vaig anar un dia de festa i me van parar i me van dir
tu eres la de gent amb TED? I jo dic, a mi què m'estàs dient? Per favor, si no m'escolta la meva mare. Sí, i bé, quan esteu escoltant això, s'haurà estrenat ja els capítols de Gent Entrellat a YouTube. Així que Ole. també podeu anar a veure-los, que ja estaran allí, ho anunciarem per Instagram. Així que, ja sabeu, ja estan en YouTube. Avisarem a les hueles de que ja poden escoltar-ho tot. Exacte, que és important. Ja no teniu excusa de ai, és que no tinc Spotify, no puc escoltar-vos. Xxt, que YouTube té tot el món, Exacte. A callar. No, i que Spotify pots escoltar lo que vulguis sense tindre un compte, Ja està bé. Per Clar, què és veritat. se penseu que se molestem en posar el link en les històries? Xica, perquè tu Home. vagis. Ja està bé, home. Clar, home, jo crec que és que vos ho posem tot en bandejeta, Home, no us fijareu. ja està bé. I bé, esperem això, que vos hagi agradat, que s'hagiu passat un rato agradable amb nosaltres i res, fins ací. Un beseto i passeu-ho bé. Sigueu gent amb trellat. Adéu.